nosaltres hem anat mantenint durant tots aquests temps, en què hi ha un problema estructural de l'Hospital Sant Joan que fins ara no s'havia reconegut, i això es tradueix en un dèficit estructural que vostè també ha dit. Sempre s'ha posat de manifest aquest canvi de finançament, abans era per càpita i ara per activitat. S'ha posat també manifest que el deute estructural i aquest dèficit estructural ha vingut també per un retard en els pagaments del propi CatSalut. També hem de recordar que aquest dèficit estructural també ha vingut per aquest deute contret per la construcció d'aquest nou hospital que es va fer en aquell moment, aquesta obra faraònica que òbviament només ens ha portat a pèrdues, per a la construcció d'aquest nou hospital que havia de donar un servei sanitari òptim a la ciutat de Reus i al territori, i que el resultat no és el que és. La referencialitat i la capitalitat sanitària no ve per si realment l'hospital ve gestionat amb més o menys proximitat, i això ho hem dit sempre, sinó la referencialitat i la capitalitat sanitària ve per la bona atenció que puguin tenir les usuàries d'un hospital i per la preservació d'uns drets en els quals les treballadores han de tenir a l'hora de realitzar la seva feina. No en quantitat, sinó també en qualitat. I després recordar